Hola, famílies del Víctor Català! Tal com vam fer a la Castanyada, farem un taller per Nadal d'una manualitat aquest cop. Es tracta d'un nan de Nadal. Us diré quins materials necessiteu. Necessitem un mitjó, qualsevol, si pot ser de color blanc o clar, desparellat que tingueu per casa. Arròs o bé sorra de gat o llenties, qualsevol cosa que ens serveixi per omplir aquest mitjó i donar-li volum. Llana de color blanc, de color groc, de color negre, depenent del color que vulgueu fer-li la barba al vostre nan. Feltre de color carn, també a elecció si voleu un altre color, per fer el nas del nan. Feltre de color vermell, lila, el que vulgueu, per fer el barret. Qualsevol cosa que vulgueu per decorar el barret. Podem utilitzar botons, podem utilitzar pompons, podem utilitzar goma eva de colors i tallar cercles i enganxar-los. Com a adhesius, podeu utilitzar o silicona calenta, com que serà un taller en família, els papes i les mames que estiguin allí i facin servir la pistola de silicona calenta, i qui no en tingui o no la vulgui utilitzar, pot utilitzar silicona freda. 18 de desembre, a les 6 de la tarda, ens veiem per fer el taller junts. Espero que tots us connecteu al dia del YouTube en directe al canal de l'AFA per poder fer-lo junts.